També és època de Sant Silvestre, tot i que el dia oficial és el 31 de desembre, n'hi ha que s'han avançat. Per Sant Esteve, dues de les més matrineres i una, la de Masnou, la més antiga de Catalunya. Prop de 1.500 corredors, rècord històric de la prova, han participat en la 31a edició d'aquesta Sant Silvestre. El marroquí Idriss Lakhuaja ha estat el més ràpid amb un temps de 14 minuts i 24 segons. Amb dones, victòria de Jacqueline Martín.